que sonríe en la calle es el político de turno <laughs> aquel que desde un afiche promete el mundo cambiar la gente no tiene tiempo no tiene tiempo para esperar la gente no tiene tiempo no tiene tiempo para pensar Hola, benvinguts com sempre al programa Singulars. En l'últim baròmetre del Centre d'Investigacions Sociològiques els polítics, la política i els partits polítics ocupen el tercer lloc en l'ordre de preocupacions i o problemes que entenen els ciutadans que hi ha a Espanya. El primer és l'atur i el segon l'economia. Dos professors nord-americans, un d'Economia i l'altre de Ciència Política, van publicar l'any passat un llibre extraordinari amb aquest títol, Per què fracassen les nacions? Per fer-ho curt, aquesta és la seva conclusió, per la classe d'elits i institucions que tinguin. És a dir, que la prosperitat d'un país no dependria de les seves riqueses naturals, per exemple, sinó de qui mana o manen, de si treballen pel bé comú o per satisfer els seus interessos de grup, de classe o de casta. Espanya en seria un bon exemple d'això, i no precisament en positiu. Ja ho deia Manuel Azanya, els que porten segles acampats sobre l'Estat. La classe dirigent, política d'Espanya seria, doncs, de naturalesa extractiva, de captura de rendes, una classe dirigent que, per no tenir, no tindria ni un pla creïble i elaborat de futur per a Espanya. Però sí que el tindria per continuar ingressant cada mes, ja sigui en consells d'administració o des dels diferents governs, central o autonòmics, i tot el seu conglomerat d'interessos. I és això, precisament, el que denuncia el convidat d'avui, un home que coneix l'administració, l'economia i el món de la política. Ell és César Molines, doctor en Economia i llicenciat en Matemàtiques per la Universitat de Barcelona i màster en, Econo en Econometria i Economia Matemàtica per la London School of Economics. Ha estat també director general de Planificació al Ministeri d'Economia i director gerent de Merrill Lynch a Londres. I feta la presentació com sempre, comencem. Benvingut, Sant Molines. Gracias. Gràcies, per seguir, per favor. Que és a la seva cadira. Posis còmode. Gràcies. Senyor Molines, com deia en la presentació, citant Manuel Azanya, los que llevan siglos acampando en el Estado, los que acampan en el Estado. Avui, amb un llenguatge una mica més modern, diríem els que ocupen, amb K, ocupen... amb <laughs> K, amb K. Sí, sí, uh, això és un problema que és el que analitzarem avui, eh? com s'ha generat això. Per què passa això? Comencem per un principi de la biofísica que m'ha passat pel cap avui uh, quan venia amb el taxi aquí a TV3. Uh, qualsevol organisme, qualsevol mecanisme, que tingui una dinàmica, que es mogui, que faci un treball, té... Eh, genera residus tòxics, mm -hmm. que es tenen que reciclar, perquè, si no, l'organisme o el mecanisme s'atura. Posem un, un exemple. El, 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 els sers humans, com tots els mamífers, tenim ronyons. I per què tenim ronyons? Per què? es cal, cal reciclar aquests eh, residus tòxics que genera el nostre organisme. Els motors d'explosió tenen a l'escape, que serveix exactament per això, per treure els gasos. Si no, si, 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 si es tapa a l'escape, un cotxe fa ni un quilòmetre, es queda parat. Eh? Mm? El que té d'insòlit, el sistema polític espanyol no és la corrupció, perquè tot sistema polític genera inevitablement corrupció. El que té d'insòlid el nostre sistema és que no té escape, que no té mecanisme de regeneració dels residus tòxics. De reciclatge. De reciclatge dels residus tòxics. I, i després faré una comparació amb, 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 qualsevol dels països que sí que en tenen. No? Això té dues conseqüències. I és que la toxicitat es va acumulant a dins del sistema polític. Per què? Perquè no té sortida, no es recicla. La corrupció aquí a Espanya ha anat pujant. Va començar amb un sistema a les anys eh, 80 molt poc corrupte, el nou sistema democràtic i la corrupció ha anat pujant. Però té un segon efecte negatiu que és molt important, que al ser tots els càrrecs i candidats cooptats amb molt poques excepcions d'eleccions primàries, um, té un sistema de selecció advers del personal perquè el criteri per cooptar a un càrrec de responsabilitat o per estar en una llista electoral és principal i quasi exclusivament la fidelitat. No la competència, no la preparació, la fidelitat. I així, a l'acció, darrere l'acció, darrere l'acció, hem vist com la capacitat de lideratge i la preparació dels nostres polítics ha anat baixant. Suárez, González, Aznar, Zapatero, <ríe> <ríe> Rajoy, Tarradellas, Pujol, Maragall, Montilla... <ríe> <ríe> I això no, no només als, als, el, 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 als, als, als caps de Rengla, no només, és a dir, passa a tots els nivells de que ha anat passant. Tenim una classe política que està cada vegada menys preparada i que té cada vegada més capacitat de lideratge i que la capacitat de lideratge és veure a on vols anar i transmetre-ho a la societat i, i estem en una situació on això lamentablement no passa. Quins són... P per, què ens ha passat això? Perquè els partits polítics, aquí a Espanya, la, la llei, tenim una llei de partits polítics, vale? que es llegeix en 3 o 4 minuts, perquè no diu res. No diu absolutament res. Els polítics seran bons i benèfics, com a la Constitució de Càdix. Eh? amb ah. <laughs> un país com Alemanya, els partits polítics estan regulats. Aquí a Espanya no estan regulats. S'autorregulen, com el Futbol Club Barcelona o el Real Madrid. S'autorregulen, amb les conseqüències evidents. Eh? Per què tenen que estar regulats els partits polítics? Perquè tenen el monopoli d'una cosa importantíssima en una democràcia, que és la representació política. la llei de partits polítics a els obliga a fer congressos cada dos anys. Els delegats d'aquests congressos tenen que ser elegits per votació secreta de tots els militants. Els membres del partit a llistes electorals tenen que ser elegits amb eleccions primàries per tots els militants del partit amb votació secreta. Posem un exemple d'un partit batarà amb això de la democràcia, el Partit Conservador Britànic. Els congressos són anuals. I el congrés comença quan el president del partit obre la sessió i la primera pregunta és algú vol fer un challenge al primer ministre? Si hi ha una mà que s'aixeca, el congrés s'atura i es vota. I si el primer ministre no treu més del 60% dels vots favorables, hi ha unes eleccions internes per nou primer ministre. La Thatcher, quan va dimitir, va treure més del 50% dels vots, però no el 60%, i va dimitir. Mm? Això és el que falla. Corrupció hi ha a tot arreu, però tots els sistemes polítics tenen un sistema d'adrenatge o un altre. I aquí no en tenim. I per què no en tenim? Aquesta ja passem una mica a la segona part d'aquest discurs. Per què no en tenim? Anem a la, a la moviola, eh? a la transició. Eren, eren temps molt complicats, on realment, ara, ara que amb la qüestió del soberanisme català estem dient, oh, què vam votar, què no vam votar, i tal, eren temps on l'elecció estava entre el, el franquisme i la democràcia, i la democràcia sense ruptura <laughs> i eh, de compromís. I, I vam tenir la sort de tenir un conjunt de polítics que van saber renunciar a coses que consideraven importants. No? Miquel Roca, en Miquel Roca defineix el consens com un, un conjunt de renúncies mútues. Eh? I això va ser la Constitució del 78. Um, hi havia la idea de que realment per consolidar la democràcia es tenien que tenir partits d'àmbit territorial espanyol, nacionals, molt forts, amb unes cúpules dirigents molt potents. Per què? per la manca d'experiència de dècades que va durar el franquisme i per el que es percebia com una inestabilitat institucional de la Segona República, a on eh, realment el, els partits eren molt febles. I es va decidir... Eh tenir uns partits polítics molt forts amb unes cúpules molt potents. Després va haver la discussió de com es descentralitzava Espanya, com s'encaixaven els nacionalismes històrics, català, basc i després el gallec, amb el, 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 nou sistema institucional. I a la discussió de el, la tarta de quesos o el cafè per a tots, que era... Es va decidir el cafè per a tots. És a dir, en principi, tots iguals, encara que hi havia dos tipus d'autonomia, unes amb més competències que altres, i eh, promoure una forta descentralització de l'administració i de l'Estat espanyol. Um, això va degenerar molt ràpidament i eh, d'una manera que les antigues estructures caciquils que existien a molts llocs d'Espanya van ser els primers, com explica l'Enric Juliana amb, amb el seu últim llibre, van ser els primers que es van posar al capdavant de la manifestació. Sí, clar, volem descentralitzar. Per què? El que dèiem de l'Ampedusa, no? Perquè tot canviï, perquè tot segueixi igual hi havia la idea eh, amb els dirigents polítics de l'època, que després es va veure que era equivocada, però era de bona fe, de que uns partits polítics d'àmbit nacional, per entendre'ns, el Partit Popular i el PSOE, units per una cúpula molt potent, eren la millor garantia contra la desintegració d'Espanya i això va ser la gran sorpresa perquè el primer que es va trencar i es va descentralitzar van ser els partits. Van aparèixer els barons territorials que són els que posen i deposen el secretari general, el president i a tots els càrrecs. No? I així una forta descentralització administrativa, una forta descentralització de la despesa pública, sense descentralitzar els tributs, que donava als dirigents territorials el poder de gastar i gastar i gastar, que és la cara amable de la política, sense recaudar, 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 que és la cara més, més, més lletja, no? per, per dir-ho així. Eh, organi... va, va derivar amb un sistema que es van multiplicar els organismes i empreses públiques, per exemple, tant de l'administració central com de les autonòmiques. No se sap, a Espanya, quantes empreses i organismes públics tenim. No se sap. Estan entre 4.000 i 6.000, però imagina't el marge d'error. No se sap. I polítics? Jo calculo, i això m'ho va dir un exministre de la UCD, jo calculo que gent que està al lloc de treball amb el que està, per raons estrictament polítiques, i això va des del conserge del senyor Baltar de Orense, a, a, a l'assessor de, del president del govern, vale? d'aquí aquí, unes 300.000 persones. 300.000 300. persones. 300.000 300 300 persones. A Espanya. Sí, entre al tant, enxufats, eh, assessors, gent que ha estat posada a dit com interí amb un càrrec i després se l'ha fet eh, permanent. Podrien ser... Ja, si no sabem quantes empreses públiques tenim, vale? no sabem quanta gent però, però, hi hagi. Senyor Molines, L'agència tributària pot arribar a saber la nostra talla de roba, de roba interior. Vostè em diu que l'Estat, que el govern espanyol, no pot saber el nombre d'empreses de titularitat pública que hi ha a Espanya? No ho sap. No ho sap. La intervenció general de l'Estat no ho sap. És probable que la Generalitat de Catalunya tingui una idea molt aproximada dels organismes de la Generalitat. Tingui una idea aproximada. Aproximada. La Generalitat de Catalunya sí, sí, té una idea sí. aproximada, sí. però on, on, som? bueno, un moment. Clar, no, però, però, bé, eh, però és quantes, que el que està quants, dient és organismes, greu. quants organismes dependents de l'Ajuntament de Barcelona n'hi ha? Poder l'alcalde ho sap. Home, és però que... no necessàriament no, no. el president de la Generalitat. No, perdoni, perdoni, perdoni. Un moment, un moment. Vostè ha dit organismes dependents de la Generalitat. I ara diu organismes dependents de l'Ajuntament. Sí. No, no, no. sí, i organismes dependents de consorcis sí. i de Consells Territorials. Però eh, l'alcalde de Barcelona, o de Majadahonda, ha de saber els organismes que depenen dels pressupostos de l'Ajuntament, sí o no? és que hi ha organismes que no depenen de, de, de l'Ajuntament, que no depenen dels pressupostos. Sí, però qualsevol alcalde hi sí. fica els seus amics o no? Jo diria que en una majoria de casos sí. Sí, sí. Aleshores, si hi fica amics, sap on els ha de ficar. Sí, però no, no només és l'alcalde. No. Hi ha regidors... Sí. Ha... Sí. Eh, això és el que hi ha, Jaume. Això és el que hi ha. Bé, a, <coughs> a veure, vostè, clar, vostè, m'ha dit 300.000... Rebobinem una mica. <laughs> què, què és el que jo entenc per classe política? Vale? Doncs aquests 300.000 que és l'obstacle principal... Ja, però sola no vol dir res. En el seu context, per exemple, europeu, de, suposo que en tindrem més que a Alemanya. Ai, en tindrem menys que a Alemanya, que són, o sigui, és més població, a Alemanya, no? Quants aeroports tenim a Espanya? 50. Quants aeroports hi ha en Alemanya? 18. No és un bon exemple. Aquí hi ha hagut una proliferació cancerosa d'aquest tipus d'organismes. I això és el que jo, amb l'article aquest del País, que es va fer famós perquè va ser trending topic a Twitter i ha estat... És que està molt bé. Gràcies. Vale. Vaig fer una teoria de que expliqués el comportament d'aquesta classe. No? Com, és, com és que aquesta classe política u no, no, té un diagnòstic de la crisi? No té un diagnòstic de la crisi. Per tant, dos, no pot tenir un projecte per sortir de la crisi. Un moment, un moment. Eh, un moment, senyor Molines. Um, vostè diu que no té un, una diagnosi de la crisi. Vostè s'imagina un metge que no tingués la diagnosi del que li passa? Salvant les distàncies? Salvant les no, distàncies. és una bona comparació. No té un diagnòstic. No està segur o no li interessa o no té temps. ¿vale? Et fa una recepta d'una no sé, aspirina. Lo que és el que està passant aquí. És a dir quin és l'origen de la crisi que tenim a Espanya. O la crisi financiera internacional, o la crisi eh, econòmica internacional. Bueno, va haver una bombolleta immobiliària, ens hem carregat tots a les caixes d'estalvi, a veure això no té importància. Um... No, no, no hi ha diagnòstic. És una cosa, la crisi, que ens ha passat. Ens ha passat. Un acte de Déu ha ocorregut. No, <laughs> hi ha moltes causes que són espanyoles i només espanyoles. Per què tenim, ara veurem, una tassa d'atur disparatada, la més alta d'Europa? Per què? Això ens ha passat? O són les nostres lleis i les nostres convencions i regulacions del mercat de treball que ho han propiciat? Clar, ja fallem el diagnòstic. Per tant, tenim que fallar amb el remei. Per què havent un consens, tothom, diu se li omple la boca. tenim que anar a l'economia del coneixement. Lo primer que retallem és la investigació i la innovació. Sortim a la cua de tots els informes sobre la, el rendiment del sistema educatiu, a la cua a l'informe PISA, a l'informe TIRS, a al... tots, a la cua. El que preocupa és l'adoctrinament. La... Si deixem els capellans que vagin a l'escola a adoctrinar els nens o no. Això és el que preocupa. Això és... La, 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 la disputa política va per aquí. No va... algú ha fet un informe seriós de per què, tenim un sistema educatiu tan desastrós? Per què tenim la tassa de fracàs escolar més alta d'Europa? I més alta que de molts països emergents? No, això no interessa. I per què no interessa? Perquè el sistema es vol preservar com està. La teoria del Acemoglu i el Robinson, de les hèlices extractives, diu això. És Aversa se el canvi, no vol el canvi, perquè el canvi va en contra dels seus interessos particulars. Perdoni, això, això potser ja forma part de l'ADN eh, d'aquesta classe, classe dirigent espanyola. Sí, senyor. I Espanya, Espanya, si no m'equivoco, no va passar per la reforma. Va entrar directament en la contrarreforma. Va evitar com va poder il·lustració, Va frenar la revolució industrial. De fet, i deixi'm fer una mica de publicitat del meu llibre, el, tota la primera part del llibre analitza això. És a dir, Espanya es va despenjar de la història en majúscula ¿vale? a la reforma, a la reforma protestant. Per cert, és un llibre que es titula Què hacer con Espanya i que sortirà el mes de juny, m'han dit, no? Juny... Bueno... Encara l'estic escrivint. L'està escrivint en directe. L'està escrivint, escrivint en directe. Eh? Sortirà 2013, diguem. Eh? No, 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 no puc ser més precís. Però sí, però tenim molta inèrcia històrica dolenta. Però tenim una cosa molt bona, i això ho vam demostrar a la transició. És a dir, som capaços de fer canvis culturals molt ràpids i molt importants. I per això és, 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 és tan lamentable que la classe política que tenim no tingui capacitat de lideratge. Perquè realment el, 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 després de la transició, que tenia dos objectius, democràcia i Europa, eren objectius que, l'any 78, semblaven molt llunyans. Eh? Vam tenir un intent de cop d'estat l'any 81. L'any 86 s'havien assolit tots dos. Del Tejero ja no ens en recordàvem i entràvem a en Europa. L'any 89 canvia el món i ningú se n'adona. ¿Vale? cau al mur de Berlín, Berlín i sobre una globalització que a no, fins a l'Erader no se'n van assabentar i van, però van reaccionar. I aquesta globalització que és irreversible, o sé sigui, que hi hagi una gran conflagració bèllica mundial, vol dir que han canviat les regles del joc que si jo estic fent el mateix a Catalunya que el que està fent un xinès a Xangai, o els meus costos laborals són els mateixos que el del xinès, o acabaré, acabaré perdent el meu lloc de treball. I no parlem de drets? Drets d'aquí? De del català només o també del xino? No, no, no. no. Si, vostè, si vostè <laughs> diu... No, no, si, si vostè diu... Si vostè diu... Ara ens, ens apartarem, eh? Si entrem en aquest capítol, ens apartem. No, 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 doncs no entrem i, i em torna a convidar i a, ja en parlarem d'això. Ja en parlarem d'això. Estem parlant de de, de... de clar, Espanya es queda a l'any 89, havent-ho fent tot, i hem d'adaptar-se a l'economia globalitzada, que això va ser una sorpresa, ningú ho sabia. Però després vam, fer, vam signar un petit document no? que es deia de la moneda única. Que això sí que sabíem, sí que sabíem, que teníem que fer grans reformes, grans reformes per adaptar-nos. Perquè l'economia espanyola, que ara en parlarem, com totes, té un cicle. I el cicle espanyol era Expansió, pugen els preus, pugen els salaris, crisi del sector exterior perquè perdem competitivitat, comença la recessió d'avaluació de la pesseta, pujada d'interessos per part de Banc d'Espanya per controlar la inflació i torna a començar és com pintar amb un pinzell la, la façana d'una casa de verd. No? Pum, pum, pum. Mous el pinzell. Entrem a l'euro. Ja no es pot devaluar. Però tenim que pintar la façana. Ara tenim que moure la casa en comptes del pinzell. <laughs> és molt més complicat sense mercats més flexibles. És a dir, la primera reforma important del mercat de treball es va fer a febrer de 2012. I portàvem a l'euro 12 anys. Mm -hmm. no, no es pot pintar la casa I per... movent I... la façana. I per què? Perquè no podem devaluar. No, no, no. Per què no s'ha fet una... Per... Vostè ha dit, hem entrat a l'euro... Aquí ho celebrem, els alemanys, ens, no ho ha dit vostè, ens inunden, eh? ens inunden de, de, de diner barat, i aquí comencem a fer de les nostres, no? o comencen a fer de les nostres, d'acord? I no es fa cap reforma. Mm? Per què no es fa cap reforma? No es fa cap reforma a... Ah perquè no es llegien els butlletins del Banc d'Espanya, per exemple. No es llegien els articles de la premsa, que uns quants publicaven, dient... anem a la catàstrofe. Però vostè, perquè... cita el, vostè cita el Banc d'Espanya, i el Banc d'Espanya, en aquesta crisi que avui ens ocupa, el seu paper... Sí, però això és... Bé, d'acord. Estaven los gansos del capítol. ¿vale? Qui estava avisant que venia la crisi? El Banc d'Espanya, el primer. Eh? I una servidora, el segon. Perquè es veia venir, clar, no havien fet res i, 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 i s'estava perdent competitivitat entre l'any 90 i l'any... Eh, perdó, l'any 2000 i l'any 2008 perdem el 35% de competitivitat respecte a Alemanya. 35? 35. Clar, perquè aquí no fèiem res i ells estaven fent l'agenda 2010. També... Teníem que haver entrat a l'euro? Jo crec que sí, però amb reformes. Posats a no fer les reformes, la resposta és, doncs, si no les tenim que fer, no. Un moment, un moment. Mm. Vostè... Ha dit aquesta pèrdua de competitivitat al 35%. De quin any a quin any? L'any 2000, crec que és, o el 99, posi. Fins? A 2008. 2008. O fins i tot 2009. Ja. Ja. a 2009, és ja. que continuàvem perdent competitivitat a 2009. M'explica, sisplau, senyor Molines, per què davant d'aquesta dada tan freïdora que vostè... és freidora que vostè posa sobre la taula un mandatari com Zapatero o com Aznar deien les tonteries que deien i dic tonteries a sabiendes Anem a parlar d'una persona que li tinc molt més respecte, perquè ha estat el meu jefe i, li, i, i el tinc amb altíssima consideració, que és en Pedro Solves. Per què no us... Per què no, us no volia sentir això en Pedro. M'ha sí? no, perquè... parlat de Pedro Solves. Vale. Després li faré unes quantes preguntes. De, de, de... Perquè tot anava bé i tenim un sistema on realment els partits polítics no són capaços, no volen pensar a llarg termini. És a dir, tot partit polític té que tenir un think tank com ara la FAES. Vale, però lo, la FAES fa moltes coses, no realment el que té que fer, que és pensar a llarg termini què volem que sigui Espanya a dues generacions vista. Això per la dreta és una pregunta que mai ha tingut sentit. No la té a cap país del món, per la dreta. Però almenys per l'esquerra... No, no, no. No, perquè la, la dreta ja li va bé a l'estatus quo. Mm? El que va fer Agenda 2000 era un socialista. Però, a veure, un moment. Un moment. Bueno, ens un... estem desviant una altra vegada. <laughs> no, a veure, a veure, a veure. No. A veure, a veure, un, un, un empresari. Sí. perdoni. perdoni. No, no, deixa deixa'm acabar el el, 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 quadre. No? Hem, hem dit, un, no hi ha diagnòstic, dos, clar, si no hi ha diagnòstic no hi ha remei, tres, hem dit, uh, per què no es fa l'aposta que tothom sap que es té que fer, que és investigació, innovació, educació, emprendiment. <t 'ha> què afegeix a l'anàlisi la teoria de les élites extractives, que una élite extractiva mai es cavarà la seva pròpia tumba. A l'interès particular, com el del controlador aèri, prevaleix sobre l'interès general. L'interès general és explicar-li al país la situació amb la que està. La única sortida que tenim és fer una aposta pel capital humà. Tornem a Martín Lutero. Aquesta tarda faig una conferència sobre això. Sí. Clar, per què és inestable l'euro? Perquè hi ha dos lligues de països, amb dos nivells de capital humà molt diferents. Els països protestants en tenen una la contribució del, Llut del Lutero va ser que la gent tenia que saber llegir. vale. Aquí encara no en sabem. vale. A l'euro, si no hi ha convergència de capital humà, és impossible. Patarà més tard o més d'hora. Patarà. I ja ens anirà molt malament. Però si és l'aposta òbvia, per què aquesta classe política és incapaç Petarà, de posar. Eh? Si no ho fem, sí. sí no, no pot ser. És a dir, això en economia es diu una zona monetària òptima. Yeah. Vostè eh, eh, ha parlat de, de corrupció, de captura de rendes, d'elit extractiva. Parlem de qualitat democràtica? Vostè creu que els ciutadans d'un país, han de poder votar alguna proposició que impliqui o que pugui implicar un canvi important en les seves vides? Per exemple, l'euro. Vostè ha dit, quan entrem, ha explicat, quan no ets a l'euro, fas la teva política monetària, el Banc d'Espanya apuja o abaixa interessos, i així anem fent, o devalues la moneda. D'acord? Quan ets a l'euro, t'han pres una de les armes més poderoses que tens per controlar la inflació, per exemple. No? L inflació i l'ocupació, etc. I com que no s'ha fet aquesta adaptació, ara patim el que no s'ha fet. Els ciutadans haurien d'haver estat consultats, se'ns hau se hauria d'haver explicat els beneficis i els perjudicis que hi podria haver sense mentir, entrant en a l'euro? Es tenia que haver fet. Uh, jo no sóc partidari de la democràcia directa. No sóc partidari dels referèndums. El uh, que va fer ara el Cameron a, uh, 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 a, Anglaterra uh, uh, no, uh, em sembla malament. Jo crec amb la democràcia, amb la democràcia representativa de qualitat. <laughs> jo crec... Clar, jo crec molt en els sistemes més anglosaxons. Crec en la circunscripció electoral uninominal. És a dir, que els votants siguin el que voten a una candidat de cada partit, o independents, per un escó al Parlament. Com es fa a Anglaterra, com es fa a mitja França... Alemanya és un sistema més mixta. Jo crec en això, llistes, i crec. Llistes obertes? És un pas. Si vostè el que demana és, és que... Un pas. vostè el que demana és que, com també passa als Estats Units, que el senyor que vota el candidat X que sàpiga a quina hora té la visita. Sí, senyor. Oi? I que el candidat X... I que vagi cap allà i li digui, sí, escolta... respongui de la seva actuació no al cap del seu partit, que potser no sap ni com se diu, al el seu electorat. Que això té problemes pels partits minoritaris. Sí, però es pot corregir. És a dir, deixem un 20% dels escons, un 25%, el que sigui, per un sistema proporcional. Vale? Però que la part més gran dels diputats, dels membres del Parlament, tindrien que ser per elecció uninominal. Eh... això no és, un, no és un màgic. Eh? El, el remei màgic és regular els partits polítics. El, primer que es té que fer en aquest país és una regulació. Copiem d'Alemanya, copiem de... I, i educació en valors. Sí, però, però no, és que si no canviem els partits polítics no es podrà fer res. I com es canvia <laughs> els partits polítics? Amb, amb amb ah, agitació. I propaganda, sí, senyor. Dos antics suqueros, com tu i jo. És a dir, 15M. <laughs> entre altres coses, entre altres coses, jo el 15M el valoro molt positivament, perquè va ser un moviment espontani de dir, escolta, estem tips, tu. Això es té que canviar. No dona sortides, és a dir, jo faria campanya, de, de fet, començaré una, amb un grup de col·legues que estem molt, molt, molt ficats amb el, amb el tema de reforma estructural perquè fem una llei de partit polític seriosa, inspirada, per exemple, en Alemanya. Fer-ho als Estats Units seria massa ambiciós. Vol, vol entrar en política, en política fer serenitat? No, i ja ho he deixat molt clar que no. Ho he, ho he deixat molt clar moltes vegades durant els últims 30 anys però no, no vull entrar. Però no deixaré de fer agitació i propaganda, que no és el mateix. I nosaltres ho recollirem des d'aquí, com a periodistes. Espero que sí. Vostè, al llarg de la intervenció, ha parlat de com veurem, com veurem, com veurem, com veurem, de la situació econòmica d'Espanya. Eh, ha fet una presentació i ara ens la demostrarà per fer-nos aquesta, com ho diria jo, aquest flash sobre la situació econòmica d'Espanya avui. D'acord? Te bé? Anem a la pissarra, per favor. Vinga. Fica la pissarra a la pantalla. Eh. Endavant. No recorda... aquí, té, aquí té el comandament. Per favor. Vol començar a parlar taxa d'ocupació, no? Sí, vaig, vaig a donar tres pinzellades eh, i amb, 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 el, amb el missatge realment de que la situació és tan dolenta que no té solució milagrosa a curt termini. Es poden posar paliatius. Per què diu dolenta? Si ara ara, ara, ara n'hi ha, ha, que diuen que no, que les coses sembla que estiguin molt millor. Miri, llegim això d'aquí. No, però, però no, no, no li he dit amb ironia, no? Vostè ha sentit que últimament s'està dient que... No, s'està parlant d'uns brotes verdes de segona generació. No, no, la, la situació de l'economia espanyola no ha tocat fons. No ha tocat fons? No ha tocat fons. No. Ni a l'atur, ni a la caiguda de la demanda, no, no ha tocat fons. No, no, I... no, no, és molt significatiu sí. que ho digui vostè, que va ocupar és economista, no? com hem dit abans i a més a més va ocupar un lloc important en mm. Merrill Lynch. Eh? I, I ha estat en l'administració. Sí sí eh? sí. Però aquest és el missatge de, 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 de que la situació és extremadament greu. Des del 2007 Espanya ha destruït 3 milions de llocs de treball. 1,2 milions corresponen a menors de 25 anys. Això traduït al català vol dir que ens estem carregant el futur del país. Aquesta gent és el futur. La meitat de l'ajust laboral s'ha fet amb gent menor de 25 anys. L'any 2003, Espanya el 60% de les persones, el 59,7% de les persones amb edat de treballar, estava treballant. L'any 2012, estem parlant de segon trimestre, això havia caigut 4 punts, només era el 55. A Grècia la caiguda ha estat més gran, a Portugal la caiguda ha estat més gran, encara que treballa més gent a Portugal com a percentatge de la població que a Espanya. Alemanya ha guanyat. França s'ha quedat igual. Itàlia ha guanyat. Això és un desastre, però però no és el gran desastre. El gran desastre és aquest. Amb els menors de 25 anys el 34% el 2003 estava treballant. Ara és el 18%. El 18%, 16 punts. 16 punts. 1,2 milions. Senyor Molines, vostè que ha estat a l'administració, ara ja no, no li parlo com a economista que és vostè. Vostè que ha estat en l'administració. Si aquí no tinguéssim aquesta elit extractiva, quan ells veu... si veiessin això, què farien? Doncs el ministre d'Hisenda... Si no tinguéssim el... aquesta elit, eh? El ministre d'Hisenda, que ara és el senyor Montoro, poder seria un altre, no hagués retallat les polítiques actives d'ocupació, les polítiques actives d'empleo. I per què ho han fet? Perquè diuen que no serveix per res. Però, clar, a tots els països serveix. És formar a l'aturat, donar-li contactes, posar-lo a treballar. És a dir, tothom vol treballar de director d'empresa, clar, no? Però no. És a dir, almenys... Els sindicats hi tenen alguna cosa a veure aquí? Molt, molt, molt. Perquè les Però polítiques... què vol dir bol, En negatiu o perquè positiu? Perquè les, actives, les polítiques actives d'empleo és una subvenció en... subterrània als sindicats. És a dir, tal i com funciona en Espanya, són una subvenció sota la taula. Els sindicats, sindicats. els posaríem amb aquells 300.000 o no? No, tenen la seva pròpia història. I patronal. I patronal. Sí. Els sindicats hi ha, eh, em sembla que són 30.000 o 40.000 negociadors professionals de convenis. Quants? I entre 30 i 40.000. Negociadors professionals. Sí, clar, si ara... A vostè què es dedica? Jo sóc negociador professional. Sí, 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 sí. sí. 30 i 40.000 famílies que depenen d'això i a la patronal són uns, uns 10.000, eh? 10.000. Sí, senyor. Bueno. ens carreguem el futur aquí. A Grècia també, a Portugal també, però, bé, bueno, Portugal encara treballen més. Però, clar, Alemanya ha pujat, la tasa d'ocupació dels joves ha pujat, a França s'ha mantingut més o menys igual, a Itàlia ha caigut també molt, però no tant, no 16 punts. Depriment. Depriment, però no és l'únic que tenim aquí. També 25... la tassa d'ocupació de 25 a 29, clar, aquesta gent que ja ha terminat tot el cicle educatiu, que ja tenen una llicenciatura universitària, ens ha caigut 12 punts. 12 punts. És a dir, és, és el, el que estem fent amb, amb la joventut eh, ens passarà factura durant dècades. Dècades. Digui, senyor Molines, com deu pensar un jove de 25 i 29 anys què deu pensar de la classe política que diuen que el representa? Poder no què deu, què deu, pensen la Llicenciat, classe eh? Política. Potser en dues llicenciatures, sí, sí, eh? Sí què, sí. què, deu pensar? No, a marxar. A marxar. Sí, clar. El meu fill de 23 anys treballa a Tòquio, per exemple. A marxar. I el meu al Brasil. Vale. Doncs ja ho sabem amb, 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 amb carn pròpia, no? Continuem veient. Clar, la situació... Aquí tenim el dèficit públic a l'any 2011, perquè les dades de pot, 2012 pot tocar, eh? encara no s'entenen. Gràcies. Um, el dèficit públic d'un conjunt de països europeus sense comptar el pagament d'interessos. Això és el que s'anomena en economia el dèficit primari. És a dir, si no haguessis tingut dèficit al passat, Eh, com estaria el teu pressupost, si no tinguessis deute? Bueno... Aquí està Espanya, d'acord? ¿vale? Tenim menys un dèficit 7. primari del menys 7. Si li afegim els interessos, és un 11. Un 11. Mm? Estats Units té una barbaritat, però aquests tenen la seva pròpia moneda, i és una altra història. Uh, un país com Itàlia sense comptar els interessos, té superàvit. Un país com Grècia, sense comptar els interessos... Clar, Grècia ha fet l'ajust pressupostari, l'ha fet. Un menys 2,2%. La situació pressupostària a Espanya encara és crítica, crítica. I per què? Perquè a la bombolla immobiliària, clar, les administracions públiques tenien ingressos brutals, de l'impost de transmissions patrimonials, de l'IVA... I la despesa estructural de les administracions públiques es va acomodar aquest boom d'ingressos que era conjuntural. Ara ha desaparegut, però la despesa la continuem tenint i molt d'això és despesa social. És una situació pressupostària que tampoc té solució senzilla, però que es tenen que fer no més retalls, es tenen que renunciar a programes de despesa sencers. Renunciar. Renunciar. Perquè els diners amb els que es van finançar, ja no existeixen. Eren diners, ingressos, ja. tributs, ja. conjunturals. Ja, ja, però senyor, senyor Molines, uh, per què no pot sortir també una proposta de dir taxarem els beneficis bancaris molt més del que ho fem? Per exemple, Ara li, li contesto, no? perquè els bancs tenen pèrdues, no tenen beneficis. Ara, tenim el sistema financer el tenim quebrat. D'acord. Quan els bancs tinguin sí. beneficis, quan els bancs tinguin beneficis, que en tindran, ja voldré saber jo quins beneficis tindrà el banc de Santander, d'aquí quan vinguin... Quan... Tindran uns beneficis molt més baixos, perquè la regulació ha canviat. Uh -huh. És a dir, un banc podia demanar prestat, per, a la seva vegada, prestar, fins a 40 vegades el seu capital. Això s'ha acabat. Això multiplica els ingressos en una fase a l'alça de l'economia mm -hmm. i multiplica les pèrdues. Sí, però jo, jo, jo... És una pregunta. Uh, el sector financer que ha estat mm. ajudat i finançat amb el diferencial d'interès de l'1% que vas a buscar diners al Banc Central Europeu i el 5-6 que tu compres el deute, per exemple? Un sistema de financiar-los? És un sistema de supervivència, sí. Han de pagar alguna cosa? O no? Am, amb, què tenen que pagar? Del que ha passat. vull dir, beneficis que... tenen molt no, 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 del que, del que ha passat. La meva resposta personal és... Com a institucions, no, perquè els diners no el tenen les persones responsables tindrien que estar imputades i molts d'ells tindrien que estar a la presó. Ho estaran? Però no. No. <laughs> no. Per la porta giratòria que hem estat parlant de sempre. No, a amb aquesta crisi no ho han estat ni als Estats Units. Alguns dels Estats Units hi han anat, eh? Sí, però pocs. Pocs. Sí, hi han anat molts més. No. Em sap greu, però hem d'avançar. Vinga. Eh? Ens queda... I, i, i no algú deixar Vinga. marxar sense donar alguna solució. Sí, ara no, no, solució... Bueno, ja l'ha volia... dit a una, eh, retallada. Per últim... <coughs> pot, pot avançar, eh? Pot avançar. Què és el pot... que ha passat amb el crèdit eh, a Espanya, no? Aquí tenim el creixement del crèdit, aquest color més, més, més violeta, de les famílies, aquest blau de les empreses no financeres, i aquest groc de les administracions públiques. Um, aquí estem a l'any 2008, es comença a caure la bombolla immobiliària, comença a punxar. Es va reduint el creixement del crèdit a tots aquests sectors i creix el de les administracions públiques. Vale? Eh, ja sé que vostè té a la punta de la llengua dir que això se'n diu socialitzar les pèrdues. <laughs> Exacte. Exacte. <laughs> el que és, d'acord? Vale? Però el sector privat, tu mira, aquí no estan els bancs, són les empreses no financeres i les famílies, d'acord? Vale? Estan estrangulades de crèdit. I això és creixement negatiu, això és creixement negatiu. Què ha passat? Que el sector públic, socialitzant les pèrdues, està xuclant tot el crèdit que genera l'economia espanyola i està expulsant el sector privat. Breument, senyor Molines, breument, 30 segons, una solució ràpida. Que es pogués fer ja. El missatge és d'una recessió només se'n surt exportant. Negociació a Europa. Alemanya té que créixer més, té que estimular la seva demanda interna. La petició del Rajoy d'abans d'ahir va ser correcta. Li va faltar dir que nosaltres, amb contraprestació, farem alguna cosa, que són totes les reformes que tenim que fer per ser competitius a dins de l'euro que no ho som. Senyor Molines, gràcies per haver vingut als Singulars, de veritat, el tornarem a convidar. Eh? Quan, tregui, quan, quan, llibre, quan, tregui, eh? quan tregui el llibre, el tornarem a convidar, vostè ja s'ho apunta a l'agenda. Ara, si em permet, m'acomiadaré de l'audiència, plau. Uh, no acostumem a recomanar llibres, però avui farem una excepció. I la farem perquè ara fa un any que va morir en accident de trànsit als túnels de Vallvidrera un dels primers convidats de Singulars. Es tracta de Ricardo Fisas, el fundador de Natura Vissé. I aquest és el llibre, Pincelades de una vida, que edita la Fundació Ricardo Fisas, que, que es dedica a projectes solidaris. I acabem amb la frase setmanal de l'any Espriu, que és aquesta: Anatema contra el covard que calla quan el mal governa i entaposa a la consciència l'escalfor del seu ventre. Gràcies per la seva atenció. The time. I swear it happened, happened just like, like this A sigh, a cry, a